ofrena floral al Monument als Presidents de la Generalitat de Catalunya, 11 de setembre de 2023, a la plaça dels Països Catalans, a la zona de l'Estany, a la platja de Calafell. A continuació podreu veure la participació de partits polítics i també entitats del municipi de Calafell que han participat d'aquest acte. Compartir tots aquests minuts aquí amb nosaltres i també doncs, per haver fet molt bé doncs, la presentació de totes les entitats. I ara demanem que es prepari el Club Patí Calafell. Es volem ben bé la
fals, un cop de fals, defensors de la terra, un cop de fals, que tremoli l'enemic, envoient la nostra ensenya, com caure estigues tot, quan comença aquell cadenes, un cop de fals, un cop de fals, defensors de